país el més divertit. És un món d'encís, un país encantat, on contents tots nosaltres ara hi farem cap. En moltes coses precioses ara ens podem transformar, creuar l'espai en un núvol i així poder viatjar. L'aventura comença ara, anem-la a buscar, anem. Anirem per mars i muntanyes i per tot l'univers, intentant aconseguir la bola d'un drac meravellós. I així la bola del drac per fi serà nostra. Intentem-ho sense cap por, units a Goku no hi ha cap perill. Els meus cops i el meu Kamehameha a tots impressionen sempre, ara ho veureu. Anem-la a caçar, la bola de drac, ens dura la sort, no es pot esperar. Anem-la a trobar, la bola de drac, serà per nosaltres si allarguem la mà. És un món d'encís, un país encantat,